Para sobre panadas? Panadas não. Só tenho aqui um sanduíche de foie gras. Espera. E a mais, tenho um outro sanduíche que escolhe no outro de... foie gras, chaval. Itches. Tem que ganhar. Que na puta perdoaria que dos. Estás acabado. Vinga, treballa. Ben igual que es carboner. Tots sou merda ja. Vot aquí a molla't una lluvia de bambaletes. Te deixaran sergautes que fareixeran dos pambauis. Així que més te vau de ballar. Sí, hombre, els meus putes aus. Jo lo que aquí veig que quan no vos poseu un traje de Spiderman i pugeu amb dos ganxos de contrapelo, no arribareu ni en el primer pis. Kamehameha! Quedarà cego, eh? No, no va de bromes! Cago en Déu, sempre ho veuràs. Tanta història, tanta polla amb vinagre i al final no inventar res. Sí, jo també volia inventar, però aquests tots són normals. Matando al pueblo, mejor dicho, a los anarquistas de la CNT y de la CAI, y eso trajo cientos de miles de muertos aquí en Cataluña. O sea, que es una vergüenza que un señor como Companys en Cataluña tenga nombres con su, tenga plazas con su nombre y tenga calles con su nombre. ¡Calli! Va a crear. ¡Calli! No, quan parli de la memòria del Companys, calli! Va morir la calli! Que calli! De la gent que va matar per culpa del Companys. Que calli! Li explica a vostè. Vostè què s'ha pensat? El seu pare, la seva mare, per culpa del senyor. Què s'ha pensat? Senyor Segura. Què s'ha pensat? Acusada criminal de guerra. Calli! Va morir la calli! Que calli!